Hola, estimades criatures. Bona gent. Encara que segons el calendari, el passat 5 d'abril va ser Sant Vicent Ferrer, el 12 es celebra a València. Pot ser vaja, amb el caràcter nostre per allò de dur la contrària, el de celebrar Sant Vicent, el dia de Sant Julio i Sant Zenón. Però és la tradició, i per no juntar la festa amb el dilluns de Pasqua, per tal motiu el celebrem el dilluns següent. Tots desitjaríem que el miracle, el desitjat miracle per a tots, fora ja una realitat. Però la pandèmia continua i encara estem subjets a la seva voluntat. No obstant, el miracle de tornar a la normalitat es va produint, a poc a poc. Però, com va respondre el pare, quan el mestre Francisca fa Francesc Eiximenis li pregunta que com anava la vanitat, es podria respondre el mateix que va dir Sant Vicent. Va i ve, però no és de te. L'esperança va fent-se realitat amb els desitjos i les vacunes van anant. Un any més, això sí, l'altar el tornarem a muntar als nostres cors i els miracles no podrem veure-los representats per carrers de la ciutat, encara que es podrem llegir i recordar. El Sant Patró ens dona fe en que tot es puga apanyar d'una vegada i nosaltres com no assumim els temps que es marquen. Les circumstàncies ens han llevat dos anys d'interpretacions de morts xiquets que puixen als cadafals per representar diversos miracles. Les circumstàncies, per qüestions de l'edat, faran que alguns d'ells ja no tornen a fer-ho, doncs el temps els ha fet créixer i tenen que donar pas a nous actors. Cal fer el miracle en les nostres cases. Cal donar a conèixer als nostres fills i nets qui va ser Sant Vicent Ferrer. Cal fer vore la nostra tradició dels miracles. Cal aprofitar que, si no hi ha festa per a dur la a casa, i viure la tradició fent la festa dins del nostre llar. Pot ser el primer pas per a que l'any que ve, en compte d'anar fora de València, s'adentrem dins de València, s'adentrem en les nostres tradicions i que aquesta excursió siga l'anar de barri en barri, d'altar en altar, gaudint i coneixent la vida, la tradició i la festa de Sant Vicent Ferrer. Tots els vicentins fan la seua llavor de celebrar la festa difundint la fe i la devoció del pare, si es convertim en vicentins per un dia i difundim tot això entre els nostres descendents, de segur Sant Vicent es sentirà orgullós dels seus fills. Assignatura pendent de moltes escoles i centres d'educació, com tantes altres, en què toquen a les nostres tradicions. No estaria de més divulgar què es fa o què no es deixa de fer en tal o qual festivitat. Tot és història, tradició i donar a conèixer coses que vivim molts però que es perden i el que és pitjor, desconeixen molts més, inclús mateixos valencians. Tenim que posar en valor i donar a conèixer el treball i la il·lusió de tots els components de qualsevol altar que durant mesos preparen aquest miracle, esperant simplement que sigui regut per la bona gent del poble. I com no intentar conèixer els textos, les obres que narren aquests miracles escrits en valencià i que moltes vegades passen per la terra amb més pena que glòria ja queda menys en muntar els altars, ja queda menys en treure a Sant Vicent al carrer. En no res, els xiquets tornaran a ser actors i alguns d'ells els propis Sant Vicent Ferrer. El miracle de la festa està més a prop. Un miracle grandiós i gratuït que és tan fàcil de viure que si no el rebem als nostres cors i als nostres esperits serà tan sols per culpa nostra. Montem els altars un en cada casa i viscam la festa, honrem el patró, fem nosaltres el miracle. Els altars aguarden el seu moment per estar al carrer. Ara és el moment de plantar el nostre propi altar a la nostra casa. Gràcies i fins pronta.